Soc el mestre de l'aire i necessito que completeu aquesta missió. Heu de crear el millor avió que hagueu vist mai. I descobrirem qui és el millor aviador. Són de ferro i els matís d'espart. Els dies són terribles, ens servem del mar. Aire, ens falta l'aire. Estes que corren cauen costera avall i puja sense límit la pressió arterial. Aire, ens falta l'aire. I ara ve, quan la cosa s'embruta, fingimos que podem de tant de fi de Buda. Hem tallat els carrers, hem obert les mans, correm entre les boires d'un cultures més. I ara ve, quan la bruta s'entosa,